pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Morant qualifica de vergonya política el suport de Compromís a la moció de censura a Sueca. Gandia es converteix en capital musical de la Safor amb el Mediterrània i el Polisònic. La crònica política ens deixava ahir el pas per Gandia de la secretària general del PSPB-PSOE i ministra de Ciència i Innovació, Diana Morán, que es pronunciava referent a la moció de censura a Sueca, que esta mateixa setmana arrabassava l'alcaldia al socialista Dimas Vázquez, promoguda per Compromís, al costat d'un grup independent local i una regidora del Partit Popular. Sens dubte, una decisió la dels nacionalistes que pot implicar conseqüències en els molts pactes que han permès el repartiment de diverses alcaldies per a les dues formacions i que a la Safor tenim diversos exemples. La secretària general dels socialistes qualificava de vergonya política la participació de Compromís en esta operació política i emplaçava els seus tradicionals socis a explicar per què van en contra de la voluntat del poble i per què canvien, deia Morán, un alcalde socialista per un altre que, per descomptat, no té els valors progressistes que haurien de compartir Compromís i els socialistes. En Sueca no s'entén que allà on hi havia un alcalde socialista que havia sigut la llista més votada, se faça una operació política que lleve a l'alcalde que ha decidit la ciutadania i se canvia per una formació política recolzada fins i tot per Compromís. Hauran d'explicar Compromís per què van en contra de la voluntat del poble i per què canvien a un alcalde socialista per una alcaldia, des de luego, que no comparteix els valors progressistes que en definitiva tindríem que compartir Compromís i els socialistes. Així que jo tilde este canvi en Sueca de vergonya política per part de Compromís. Prosegueix el Festival Mediterrani a Gandia, que gràcies al seu cartell confien en congregar a unes 15.000 persones durant estos dies. Avui divendres la proposta musical arrencava a les 5:30 de la vesprada, mentre que l'últim concert estava previst a les 4 de la matinada. Per davant, grups com ara Ciudad Jara, Iván Ferreiro, Lori Meyers, El Columpio Asesino, Inmir, a més de la música de Amaral. Demà dissabte és l'última jornada, amb una sèrie de concerts que comencen a les 5:15 de la vesprada, per a posar el colofó a les 3:30 del matí. Parlem de Neverland Bari, Sexy Zebras, Ginebras, Art de Bogotà, Viva Suecia, Dorian i Luke Loren. També a Gandia este cada setmana el Festival Polisònic tancarà la seva 35a edició, amb dues propostes basades en les músiques d'arrel, com són el flamenc i la música llatinoamericana. Així, avui divendres estava prevista l'actuació de la cantant Alba Carmona. Ja demà dissabte finalitzarà el Polisònic amb l'actuació del grup Autana Trio, tres joves virtuosos músics que han integrat de manera magistral la música dels seus països d'origen, com són Colòmbia, Brasil i Venezuela. Gandia implementarà una oferta educativa de contingut i qualitat en les activitats extraescolars que es desenvolupen al nou curs escolar, de 15 a 17 hores. Tots els centres educatius que compten amb una jornada intensiva, especialment els públics, impartiran aquestes formacions amb docents especialitzats per la vesprada. Això vol dir que podran ensenyar coses que normalment no incloïen en les seues classes per falta de recursos, com ha afirmat la regidora d'Educació de Gandia, Esther Sapena. Hem implementat una nova forma de veure les activitats extraescolars que serà de 3 a 5 de la vesprada. Tenim una alta demanda, sobretot de centres públics que tenen la jornada intensiva, de poder dotar de qualitat aquests moments no lectius, però sí educatius. Clar, en aquest període Conselleria no contempla que ni les famílies puguen fer una despesa econòmica en poder tindre activitats pues, d'un cert nivell, no?, en personal especialitzat, i són les mateixes educadores normalment del menjador les que en aquesta franja, conjuntament amb el professorat, fan diverses activitats lúdico-educatives. Aleshores, en relació estreta amb els directors i directores dels centres, era una de les peticions que feien, sobretot els centres públics, que són els que tenen este horari, de poder cobrir aquesta franja amb activitats subvencionades per l'Ajuntament, que siguin gratuïtes per a l'alumnat, però que cobrisquen amb termes de qualitat
aquesta franja educativa. Castellonet de la Conquesta farà un bulevard i realitzarà actuacions de planificació urbana amb ajuda de la Diputació de València. Així li ho ha traslladat l'alcalde de la localitat, Juan Espinosa, al president de la Diputació, Vicent Monpó, en una reunió mantinguda en la Diputació. La màxima autoritat d'esta població li ha explicat al president que ja es comès obres hidràuliques importants per a renovar el cicle integral de l'aigua del municipi i que ara es disposa a continuar impulsant millores amb les inversions rebudes per la Corporació Provincial. En este sentit, rebrà 670.000 euros del Pla Obert d'Inversions 2023-2027, el que suposa 80.000 euros més que en la legislatura anterior. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Els aficionats i equips de la Lliga Comunitat esperen els calendaris de la propera temporada com si d'aigua es tractés. I és que la veritat que queda molt poc per començar la temporada i encara no saben quins seran els primers destins per als equips, sobretot de la Lliga Comunitat Sud, on està la Unió Esportiva Tavernes i a priori també esperem que estiga el club de futbol Gandia. Precisament, eixa falta d'inscripció en Lliga Comunitat fa que els calendaris encara no hagin eixit. La Real Federació Espanyola de Futbol, en la resolució de la seva no inscripció en tercera, senyalava que indicava a la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana que li oferira la plaça en Lliga Comunitat al Club de Futbol Gandia després de no permetir-li escriure a l'equip en categoria nacional pel seu deute pendent en l'Associació de Futbolistes Espanyols. Doncs bé, el comitè de competició de l'entitat autonòmica s'ha reunit esta mateixa setmana amb el Club de Futbol Gandia i li va exigir al conjunt Gandia una sèrie de garanties per a poder ser inscrit en Lliga Comunitat i si aquestes s'acompleixen garantirà la seva inscripció sense dubte en la categoria autonòmica. Si no, la seva plaça quedarà vacant i molt probablement se'n vagi a la Unió Deportiva Paterna. El conjunt Gandia espera, per tant, poder resoldre aquest problema i acabar en Lliga Comunitat, com és el que li queda ara mateix després del descens administratiu de la categoria nacional. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.